La tertúlia del Badalona Matí. Una anàlisi de l'actualitat del dia. I a aquesta hora del matí nosaltres donem la benvinguda a les nostres tertulianes. Ens acompanya avui l'Olga Gámez, en Diego Marchante, la Cristina Güera i la Cristina Agustí. Què bon tal? Dia. Molt bon dia a tots. Bon dia. Aprofitem també per recordar als nostres oients que poden trucar al telèfon del Badalona Matí per participar també en aquest debat. Participa a la nostra tertúlia. Truca'ns al 93 395 40 04 o envia'ns un WhatsApp al 689 81 63 73. Fes-te escoltar. I ho explicàvem ara a l'informatiu del Badalona Matí. En 3 mesos, com a molt, podria començar ja l'enderroc total de l'antiga fàbrica de la Mova, després que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya hagi estimat l'últim recurs de l'Ajuntament en defensa de l'enderroc. L'alcalde Xavier García Albiol oferia una roda de premsa divendres passat i explicava que només podrà parar el procés en cas que s'acabi intervenint també un procés de cassació al Tribunal Suprem, un cas que considera molt improbable perquè diu que ara mateix el que hi ha sobre la taula és que el veïnat sigui que acabi decidint si al final s'hi fa un equipament o no, però el que està clar, diu ell, és que s'acabarà enderrocant aquest equipament i en allà hi anirà una zona verda. Ho explicava d'aquesta manera. La Generalitat no era ningú per decidir que ha de ser o ha deixat de ser un bé d'interès cultural local. I aquest és un aspecte que per mi és bàsic i que queda meridianament clar a la sentència. Els partits de l'oposició tenen que demanar disculpa, no a mi o al meu govern, tenen que demanar disculpa als veïns. En els veïns que els han fet passar durant 3 anys la situació d'angoixa. I les reaccions pel que fa als dos grups, a les dues plataformes que al llarg d'aquests últims anys s'havien configurat a l'entorn d'aquest cas, el cas de la MOBA, per dir-ho d'alguna manera, són ben contràries. D'una banda, la plataforma part de la MOBA, que se n'alegra d'aquesta estimació de la sentència, i de l'altra, el grup de treball Salvem la MOBA, que han dit que reflexionaran al llarg d'aquests dies, d'aquesta setmana, per veure si presenten recurs de cassació o no davant d'aquesta decisió i lamenten que al final no es mantingui part de l'edifici per fer-hi un equipament. Què considereu al respecte? Jo, la veritat, penso que això no és nou, vull dir que és l'enèsima vegada que s'anuncia l'enderroc de la Mova. En Xavier García Albiol diu que farà una zona verda. Això va per llarg. Vull dir, hem d'estar consensuats que això, si arriba a passar, al final què tindrem? Tindrem més places de pàrquing de manera temporal i haurem perdut un equipament. I jo penso que és una pena, no?, que al final sembla que apostem per més pàrquing i menys cultura. No sé si va molt per llarg, com a molt 3 mesos, deia l'alcalde. Per l'enderroc, sí, l'enderroc sí. L'altra cosa serà la plaça, no?, i el futur equipament, que això és el que passa en aquesta ciutat, no?, que aquestes obres, vull dir, es queda tot amb un impacte comunicatiu, però això es va allargant, i al final tindrem això, una zona de pàrquing allà, que anirà molt bé pels veïns, però perdem un equipament, què fem de mentres, no? Cristina. Sí, jo crec que les persones que escoltin avui la tertúlia han de visualitzar què és aquest equipament que parla la companya, no?, que és la MOBA, és que està l'edifici en la situació que està, que en el seu moment va haver la voluntat fa anys de que això, per part de tots els partits, anés a terra per les circumstàncies i per com estava i que fos una plaça verda, però que el 2000, quan vam entrar nosaltres en l'anterior govern a governar, la resta de partits polítics van voler fer una guerra política envers això. Si nosaltres el que vam fer és escoltar els veïns i aplicar el sentit comú, no?, una mica veient la situació. Els veïns d'aquella zona i de tota la ciutat, jo diria, però d'aquella zona, el que volen és que aquell edifici s'enderroqui, que és el que s'havia de fer des de fa anys. A partir d'aquí, la sentència
doncs ens dona la raó. Ens dona la raó a aquest govern, dona la raó als veïns, i amb aquesta sentència guanya Badalona, a més de la reivindicació de l'autonomia local, no? De que la Generalitat no és qui ha de decidir qui és un bé d'interès local i no. A partir d'aquí, com dic, guanya Badalona, guanyen els veïns, guanya la ciutat, guanya aquesta façana marítima que tenim, que amb aquest enderroc, doncs, evidentment, guanyarà el que tu veus com a ciutat. A partir d'aquí, doncs felicitar-nos, no? I que ben aviat, doncs, podem convertir en realitat els desitjos d'aquests veïns. I jo també dir, jo crec que els partits de l'oposició ens haurien de pensar, i com diu l'alcalde, no? Doncs disculpar-se una mica per l'angoixa que han hagut de viure els veïns de tot l'entorn, que han hagut d'estar 3 anys sense cap sentit, o sigui, 3 anys més, visquent en angoixa, visquent, veient com es degradava aquesta zona, com hi havia els problemes associats a mantenir aquest tipus d'equipament sense enderrocar, per interessos, com dic, partidistes, per estar impulsant, doncs, aquest tipus d'iniciativa que anava en contra de la ciutat i dels veïns d'aquella zona. Torno a repetir, guanya Badalona, i esperem ara, hem d'esperar, doncs, si hi ha aquest recurs per part d'aquella plataforma o no. El recurs ha de ser un recurs de cassació, que no és per interès, no pot ser per un tema del fons, sinó són interessos, motius cassacionals. Si es fa, serà mala notícia, haurem d'esperar, no?, a que es torni a resoldre, però jo estic segura, doncs, que acabarà, que la ciutat, doncs, sí, espero que més d'hora que més tard, doncs... Això no va preguntar, perquè la Cristina deia, segurament tornen a passar força mesos, no sé si pensaves en anys, abans que aquí s'hi faci la plaça verda, no?, que hi ha projectada, perquè recordem que aquest és un terreny qualificat com a zona verda. Zona verda, i per això es va... Quan podria trigar? Més o menys es calcula en quan es podria reformular realment si aquest no espai? Hi ha, bueno, si no hi ha aquest recurs. Que si no hi ha el recurs, l'enderroc serà, es va dir, no? O sigui, sí que hi havia ja feta la contractació en l'anterior mandat de 2020-21, vam fer la contractació per fer l'enderroc. Ara hem d'acabar de mirar si aquesta contractació, després d'aquests anys, doncs, pot seguir vigent. Si no, doncs es farà una nova contractació el més àgil possible per poder fer l'enderroc, i a partir d'allà, doncs, fer un projecte parlat amb els veïns d'aquella zona, que són els que han patit durant tots aquests anys aquesta degradació per motius polítics, perquè són motius polítics, perquè jo recordo fa molts anys es va iniciar per part d'un partit que ara està a l'oposició aquest intent de treure aquest edifici que està en les condicions de com està, però per motius polítics han hagut d'esperar anys. Parlarem amb ells i a partir d'aquí presentarem un projecte que sigui, doncs, el que els veïns més els hi convingui. Bueno, jo penso que el temps ha sigut l'agreuixant de tot això. O sigui, com passa en molts edificis, no, de Badalona, les coses es programen per un temps i passen anys i anys i anys, i les situacions es van degradant. I lògic que els veïns estiguin enfadats, perquè fa massa temps que esperen que hi ha alguna cosa passi. I l'edifici, realment, quan passes per allà, se't cau l'ànima, perquè hi ha rates, hi ha de tot. Si fem història, sí que hi havia un pla B. O sigui, hi havia una alternativa, que era fer una fàbrica de creació en una part de l'edifici i fer plaça també. Si això no s'hagués judicialitzat, això hauria estat una bona alternativa també per la MOPA, però com que es judicialitza, comencen els recursos, s'allarga, bueno, tot comença a desfigurar-se amb el temps, i el patiment entén perfectament dels veïns que estan allà amb un edifici que està en runes pràcticament i està molt brut, i amb tot això el que comporta per la convivència d'aquests veïns. Lamentablement ha acabat així, però no era l'única alternativa. Hi havia un plan A i un plan B, i jo crec que el plan B era superbo, perquè és que tampoc tenim cap espai de creació per als artistes de Badalona. No, o sigui, en tots aquests anys tampoc hem aconseguit cap espai alternatiu per tots els artistes que estan a la MOVA. I bueno, i tenim bons artistes i no els cuidem gens, o sigui, que tampoc els oferim cap alternativa. Per tant, hem perdut una oportunitat, farem la plaça, suposo, i bueno, quan fa molt de temps... En aquesta roda de premsa no es descartava tampoc per part del govern l'acabar construint en una part un equipament d'acord amb els veïns. D'acord amb els veïns.
Al final, o sigui, quan es fa, fa molt de temps que no es fa res i es fa alguna cosa, doncs, clar, tothom està content, agraïts de que es faci alguna cosa. Igual quan es tira un mur que fa molts anys que no es tira, doncs clar, agraïts. Mm-hmm. Però no tindria que ser una cosa que passi així. Tindria que ser una cosa molt més àgil, molt... I és el que ens passa a Badalona, que tenim un... Saps? Però aturats a tots els nivells. Mm-hmm. I això és el que costa, no? Yo creo que dos puntos aquí importantes, ¿no? También el primero es quién decide, ¿no? También de alguna manera, es decir, el uso, ¿no?, de los equipamientos y cómo, bueno, ahora decíamos, ¿no?, la judicialización del proceso, que al final tenga que ser otros los que deciden por nosotros. Y yo no estoy de acuerdo en eso, pero es verdad que lo que decíamos, la dilación en el tiempo a veces de cosas, ¿no?, bueno, pues lleva a situaciones que creo que no son las mejores. Claro, estamos hablando también de... O sea, yo lo siento mucho por los vecinos de la zona también, pero al final, es decir, estas luchas partidistas, como decía la compañera, lo que están produciendo también es un conflicto entre los propios vecinos de Badalona, entre cultura o zona verde, ¿no? Y yo creo que es cultura y zona verde. Bueno, el plan B parece muy, muy interesante, pero bueno, o sea, si... quitamos esa equipación cultural y ponemos una zona verde, o sea, ¿dónde abrimos la ventana para que haya una equipación cultural, ¿no?, cerca, al lado? No sé, ya hemos, cuando hablamos del otro día también de la fábrica que estaba en el Paseo Marítimo, ya hablamos también, ¿no?, hace unas semanas de la CASI. De la CASI, exacto, perdón, que es que como soy un poco nuevo en la ciudad, pero sí que la falta de un plan, ¿no? Uh-huh. Es decir, al final, de cultura, ¿no?, de cómo organizamos, de las carencias que tiene, de mirar a, ¿no?, los próximos 10, 15 años por delante y que se organice. Hombre, si al final acabes habiendo algún tipo de fábrica, yo soy artista, creo que falta, ¿no?, una apuesta también, por ejemplo, por el arte contemporáneo aquí en la ciudad, ¿no? Pero bueno... Uh-huh. Entre altres moltes coses. De fet, fa uns anys va estar actiu també la fàbrica de muebles Rojas, que va estar acollint la Fundació Èpica La Flor dels Baus, que després es va traslladar més recentment a la zona del Port de Badalona, però que també és un equipament, doncs, que a hores d'ara està buit, no sé si pendent de fons Next Generation, sí, que no han acabat d'arribar. També dir una cosa, parlant d'equipaments culturals, jo crec que el govern... del que formo part, té un compromís amb la cultura que no, per desgràcia, no hi ha hagut en els últims anys. O sigui, es parlava de l'equipament de la CACI. O sigui, aquest equipament de la CACI que va destinat al Conservatori i a l'Escola de la Música Moderna, que convertirà la nostra ciutat en un referent en quant a cultura, és una gran aposta i és una aposta que feia anys que no es produïa. Per tant, evidentment, aquest s'ha de compaginar les dues coses, no? És evident, però en aquella zona el que la ciutat necessita, el que la ciutat fa anys es va agafar el camí perquè es va expropiar a aquella zona per destinada no a fer un equipament, sinó a una zona verda. Fa anys es va prendre aquesta decisió. El que volen els veïns, el que li va bé a la ciutat és l'enderroc, i a partir d'aquí, doncs, parlar amb els veïns i veure el projecte que es fa. I paral·lelament, doncs, treballar, doncs, amb els, per fer equipaments culturals que són necessaris i que també reivindicats, per moltes persones i molts col·lectius de la ciutat, no? I, per exemple, doncs, la CACI, doncs, és un exemple que convertirà la nostra ciutat en referent, sí, en quant a la cultura. Sí, però també en detrimento d'un projecte científic, no? És a dir, bastante potente, és a dir, en el que també intervenien, digamos, diferents agents. Però no en aquest... Y sobre todo comunicado también de una forma, ¿no?, a esos agentes que estaban implicados a través de la prensa, ¿no? No es verdad, porque yo vaig realment no bueno, yo sé al que vaig, al que vaig, creo que fue la Pompeu Fabra, no, me parece, no, la UPC, la UPC, que emitió un comunicado diciendo, sí, no, que se estaban enterando por prensa, ¿no? Però jo vaig parlar el dia abans de que ho anunciéssim amb el rectorat de la UPC. A partir d'aquí, i aquell projecte s'ha dit, o sigui, és molt bo, el que passa que al final nosaltres a la ciutat, doncs, tenim unes mancances, a nivell cultural tenim unes mancances de la nostra pròpia organització i ciutat, i aquesta, i el projecte, jo crec que amb el projecte que farem a la CACI guanya la nostra ciutat, guanya Badalona. A partir d'aquí, doncs, seguirem treballant amb l'UPC, perquè és un projecte que és interessant, que és bo per la ciutat, i hem de buscar, doncs, altres alternatives en altres llocs per poder-lo fer. Però quan hi han altres, doncs, prioritats, si tu has d'invertir més de 10 milions
perquè això és un cost de més de 10 milions de recursos propis en alguna situació, en alguna cosa, doncs jo crec que has de mirar primer què tens a la teva ciutat que has de resoldre. I jo crec que és un tema de que tots hem de treballar en conjunt perquè serà un tema molt positiu per a la nostra ciutat. Olga i Cristina, havia jo més que res paraula. És que es planteja un tema de triar una cosa, sí, quan no és així. O sigui, no, és que jo no he dit que triï, perquè al final dic que l'altre projecte que passa... era molt interessant i que intentarem encaminar-lo cap a un altre edifici. Val. Però, que però també podria haver sigut al contrari, perquè a prop del conservatori hi ha edificis dintre de Cal Arnús que podrien haver... Bueno, set un conservatori de música perfectament. O sigui, el tema és que no tenim res planificat i anem una miqueta a veure, no sé, per impulsos. Sí, sí, això que està planificat. Mira, això sí que depèn de nosaltres i que serà així. L'altre, el que jo em vaig trobar, no hi havia res fet. Sí que és veritat, un compromís per part de l'anterior govern. Bueno, hi havia tot un projecte de com es faria. Un contracte menor des de la societat de Rebassa que es va fer, doncs, que deia que costava 10 milions una rehabilitació. Si es volia continuar fent, es podia fer i llavors, i a partir d'aquí, doncs, sorgeix un projecte d'aquest govern i que jo espero que tothom, doncs, el pugui compartir, tota la resta de partits, perquè jo crec que és molt positiu per la nostra ciutat, el projecte de la ciutat de la música a la CACI i esperem, de veritat. Cristina Agustí. Jo el que crec és que estem obviant dos problemes d'arrel bàsics. Un és la manca de planificació, que ja ho apuntava l'Olga, no? Al final no hi ha un pla d'equipaments i sembla que anem apagant focs, no? Bueno, aneu apagant focs. I al final, l'altra cosa també penso que és important és que jo fins ara l'únic que he vist són anuncis de coses que es faran. Sí, sí, sí. Aviam, després, totes coneixem i som molt conscients de la capacitat d'execució de la maquinària de l'Ajuntament de Badalona. A quin percentatge ens arribem a gastar cada any del pressupost, tant d'inversions com el d'ordinari. Tal com estem, creieu que realment en els propers anys es podran executar tots aquests grans equipaments que esteu anunciant des de l'Ajuntament? Jo tant de bo, per la ciutat, perquè com dius tu guanyaria Badalona, però jo ara mateix, tal com ho veig difícil. Tenim una trucada telefònica. José Luis, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Endavant. Bon dia. Bon dia. Me gustaría saber ahora que está aquí la señorita del PP, si sabe... La regidora Cristina Güera. Ah, molt bé, gràcies. Endavant, José Luis. Si tienen pensamiento de arreglar las rampas de San Cris. Sí. Molt bé, doncs sí. Regidem la pregunta a la regidora. Sí, de fet, mira, ja s'ha adjudicat el contracte de manteniment de les altres, de la rampa de Solsona i l'altra. La de Sant Crist s'està treballant amb un projecte, perquè allò ja no és un tema de manteniment, sinó s'està treballant en un projecte per poder renovar aquestes rampes, que és el que es necessita. De les altres dues rampes, que és la de carrer Solsona i Passatge Fortuny, sí, aquestes ja hem pogut adjudicar el contracte de manteniment, per tant l'empresa doncs començarà a fer les reparacions pertinents. I en el cas de l'escala com a prioritat, del carrer Cuba s'ha de fer un contracte, exacte, de nou. Exacte. I encara, sí, perquè no és un tema de manteniment, sinó ja és un tema de més gran. Abans, l'Olga, queda resposta doncs, la pregunta que feia el veí José Luis. Abans l'Olga parlava, ha fet referència, no?, l'enderroc, en certa manera, del mur del carrer Eduard Maristany, sí, aquest, sí, cap de setmana. Jo us volia demanar, ara que ha començat aquesta obra, que també doncs, feia temps era esperada, no?, i que assumeix l'àrea metropolitana de Barcelona, si no m'equivoco, doncs si penseu que és una bona oportunitat, no?, perquè Badalona creixi o faci créixer els seus passeigs marítims, tant cap al Maresme com també cap a aquesta zona que en els pròxims anys segurament doncs, quedarà totalment renovada, com és l'entorn de les Tres Xemeneies i cap a la ciutat de Barcelona, no?, i al passeig de Barcelona. Diego. Pues mira, me parece que hay una parte muy esperanzadora en esta para mí, en este derribo, ¿no?, del Paseo Maristany. Yo creo que aquí hay una oportunidad de conectarnos con las dos partes que tiene, ¿no?, por una parte norte, por la parte sur.
me parece también que, bueno, que es bastante sorprendente que entre Barcelona, Sant Adrià y Badalona, o sea, haya habido este agujero, ¿no? No sé cómo decirte, ¿no? No urbanizado, da igual, o sea, no equipado, que es enorme, ¿no? Durante tanto tiempo es muy sorprendente, de verdad, la conexión con la parte del Besós. Entonces, yo creo que ahora está muy bien, es decir, se plantea una carretera que une, se plantea un carril bici y se plantea. Pero es una, no, vamos a ver, es un primer titular muy interesante, pero a mí también me importa qué es lo que va a pasar, ¿no?, al lado. Entonces, y sobre todo, bueno, pues saber qué plan tenemos, ¿no?, también junto con Barcelona, junto con Sant Adrià. Lo que sí que he visto como muchos titulares que hablaban como el muro de la vergüenza, el muro de la vergüenza, y bueno, sí, es verdad que es un muro bastante vergonzoso, pero había una parte que, no sé, como titular me ha molestado bastante, ¿no? Sobre todo con los muros de la vergüenza, que es lo que separan y... Perquè es banalitzen potser altres murs. Sí, se banalitzen un poc altres murs. Jo lo digo simplemente a nivell de com comunicamos esta història, és el punt que me gustaría hacer. Bueno, jo igual, o sigui, penso que és una oportunitat, o sigui, aquella zona estava superdegradada, era un carrer que passava si semblava que no era ni Badalona, que era del tercer món, perquè realment estava sense llum. Bueno, una reivindicació del barri de la Mora i de tots els veïns de la zona, perquè era una cosa que queia pel seu propi pes. Malauradament, des del primer anunci de l'AMB que ho feia, han passat 4 anys. Aquest és el nostre drama, no?, que comentava abans, que unes coses que són molt necessàries triguen molt en arribar a la ciutat. Per fi ho tindrem i jo penso que, bueno, pels barris era supernecessari. I entenc l'alegria de tots els veïns, perquè realment era molt, molt necessari. Sí. Sí. No, jo el que penso és, sí, que era una obra que era necessària, que estava planificada, però hem de pensar el que no està planificat i que no s'està fent allà, com deia en Diego, no? O sigui, el dèficit estructural d'aquella zona, de la Barra del Besòs, no?, de manca d'equipaments, de zones completament degradades, contaminades, ara, i a més el risc que hi ha, no?, que hi entri l'especulació, no?, del tema del PDU, de les tres xamanelles, que s'està parlant de construir 2.000 habitatges, quan aquí tenim un problema, l'habitatge no és tan... O sigui, el problema és que hi ha més pisos buits dels que estan, i tot això en una zona inundable no té molt sentit tot plegat, no? I jo penso que aquí s'hi ha de treballar dur. I després hi ha un altre tema que no s'està parlant tampoc, que és el tema de la via, no? Que al final és una zona segregada, però la gran barrera arquitectònica i estructural és la via del tren, que veurem com s'ha de moure i com s'ha de treballar per acostar, no?, tant Barcelona com Badalona i Sant Adrià. Bé, Cristina. Bueno, jo crec que és una gran notícia, no? Jo vaig assistir ahir a aquest acte de l'enderroc del mur i vaig poder parlar, doncs, amb diferents veïns de la zona que coneixia i em deia, ostres, diu, menys mal, per fi, doncs, perquè clar, la comunicació entre per venir des de Barcelona a arribar a aquella zona era, bueno, és que la connexió molt, molt, molt dolenta, no? Per no... Llavors, a partir d'aquí, amb aquesta... Això es va desencallar, o sigui, és una reivindicació de fa molts i molts anys dels veïns, no? Ara, doncs, cada cop viuen més veïns a la zona, o sigui, s'accentua, i nosaltres, el 2020, l'alcalde, doncs, va poder desencallar aquesta situació. Per què? Doncs perquè aquella zona, doncs, una gran part pertanyia a una entitat privada, no? I llavors, doncs, es va poder fer un conveni, després de va venir a parlar, no?, per tota aquella zona, doncs, que ara, doncs, s'està treballant, no?, per el tema del hub de les tres xamanelles. Llavors, es va poder arribar a l'acord, doncs, que hi hagués, doncs, una part més, o sigui, que uns metres que eren propietat, doncs, d'aquesta entitat privada, doncs, poguessin servir per poder ampliar aquell carrer. I aquell acord es va produir el 2020 i des d'allà, doncs, vam començar a treballar, doncs, per poder fer aquest enderroc i aquella reurbanització. Es va demanar, es va fer amb diners que toquen a Badalona de l'àrea metropolitana, però evidentment es va desencallar per part de l'alcalde i quan hem arribat a aquest govern, doncs, hem intentat agilitzar això al màxim per poder, doncs, donar solució
al projecte que representa una gran millora per la ciutat. Què aconseguirem? Doncs que passi de 9 metres a més de 20 metres aquell vial, que hi hagi els cotxes puguin anar en una direcció i en una altra, perquè és un semàfor el que va per deixar que passi un o que passi l'altre, que hi hagi un espai amb arbres, que hi ha un carril bici, que es millora la senyalització, es millora la seguretat, perquè hi ha més il·luminació. O sigui, jo crec que és fonamental per als veïns de la zona, però a més també per al que representa per la ciutat. I és que és una gran notícia de que per fi es desencalli. A més, és una obra que no trigarà molt, no? Ja es comença, jo crec que aquesta setmana o abans, acabaran amb l'enderroc del mur, perquè jo vaig estar ahir, no? I era bueno, la màquina anava fent molt ràpid, no? Ja està un mur fet el que delimita la zona, llavors ja és tota la reurbanització d'allò i molt contents, no? Perquè millorarà molt la qualitat de vida de la gent de l'entorn i també la ciutat, no? Per al que representa i la connexió, no? Amb Sant Adrià, però també amb Barcelona. Mm-hmm. Tenim una trucada telefònica. Hola, molt bon dia. Hola. Hola, bon dia. Buenos días, Badalona. Hola, Diego. Hoy gracias, perdonar. Buenos días, Badalona, y desde el señor Xavi García, el emperador de Badalona... Diego, parlem, si us plau, amb respecte per tothom. Yo mucho respeto al emperador. Perdonar, pero yo, ¿por qué tengo que decir el señor Xavi García? Es el Xavi García. El senyor, no? Diego, per què truques al Badalona Matí? Explica la teva argumentació, si us plau. Por reivindicaciones. Yo pregunto aquí, y a Sociedad Civil que sepa, ¿dónde está la guardería de la calle La Ciencia? Es por eso os digo que aquí la política que lleva, y usted se ofenderá, que lleva el no, primero que yo no sé por qué se ofende, pero porque lleva el emperador es populista. Yo tengo que decirlo, Diego, yo me ofendo porque se han de tratar todas las personas amb respecte dintre d'aquest espai. Pero madre mía, más respeto, pero yo pido respeto para la sociedad civil. Yo pido respeto para que nosotros hayan una guardería en la calle La Ciencia. Yo pido respeto para esto. Yo pido respeto para que hay una restricción de agua y puede haber legionela en las instalaciones deportivas. Yo pido respeto a la sociedad civil para sus hijos e hijas y mayores y no mayores que hacen esas actividades. Yo pido ahí que está una persona que diga qué pasa con la guardería de La Ciencia. Uh-huh. Es lo que estoy diciendo. Dems. ¿Qué pasa con el parque de Montigalar? Lo que estoy diciendo, reivindicaciones. Yo no soy populista. Yo soy una persona que reivindico como sociedad civil y como vecino de esta Badalona. Aunque no sea vecino, podía decirlo igualmente. Y yo, con toda la educación del mundo, puedo decirle a una persona, sin ofender, sin nada, emperador, ¿pero por qué os tenéis que sentir la radio de Badalona? Diego. Que es mi radio, perdona, es mi radio. Sí, és la ràdio pública de la ciutat, de tots els veïns i veïnes. Exactamente, como público que soy. Si después no me queréis, cuando llame, no me queréis coger, pues no me cojáis. Pero es así. Diego, molt bon dia. La teva pregunta queda per la guarderia del carrer de les Ciències, entenc, i també pel parc de Montigalà, que es demana, entenc. Y lo que le pido a la sociedad civil, que llame, por favor. Gràcies, Diego. Molt bon dia. Adéu. Bueno, jo crec que la societat civil va votar fa uns mesos i ja va demostrar el que pensava a la nostra ciutat. Dir que els projectes, s'estan treballant en tots els projectes que són importants per la ciutat i que en aquests 4 anys es veuran els resultats. El Diego parlava de la guarderia del carrer de les Ciències, que és la guarderia de Montigalà. Sí, no, que ve de lluny aquesta guarderia, però que s'està treballant i que evidentment és una prioritat. Deixeu-me canviar de qüestió perquè avui, cap a 11:45 del migdia, hi ha una nova trobada del gabinet de crisi que creava la Generalitat de Catalunya per fer seguiment de l'evolució del carrer Canigó, tota aquesta illa de pisos compresa entre el carrer Canigó, Llefià i també Ausias Mar. Recordem que ja hi ha 4 edificis que han hagut de ser desallotjats. Encara continuen aquestes inspeccions i justament avui s'han d'avaluar què diuen els informes d'aquests experts
experts que han estat ja entrant en alguns dels immobles afectats o d'aquest entorn, el número 9 del carrer Canigó, i que s'han de continuar inspeccionant. En aquesta primera trobada hi haurà representació també de l'Ajuntament de Badalona, de Protecció Civil, de l'AMB, després de que la Generalitat creés aquest primer gabinet, sense aquesta representació de l'àmbit municipal i que ara ja s'ha inclòs. L'alcalde deia, o lamentava, millor dit, que la Generalitat no hagués estat prou àgil o tan àgil com si s'havia estat en el cas, malauradament, de l'incendi de la setmana passada de València, on s'anunciaven hores ajuda a 24 hores de que passés aquesta tràgica desgràcia. I recordem també, d'altra banda, que divendres mateix aquí en l'espai de la tertúlia l'alcalde sí que va explicar que ara hi hauria hagut un canvi de posicionament per part del govern català, que sí que s'hauria compromès, encara que no concretat, que hi hauria ajudes també econòmiques pel que fa al cas de Badalona. Què n'espereu d'aquest gabinet de crisi? I no sé si penseu que arriba tard o no. Moltes coses, espero concreció. Clar, hi ha una diferència en les desgràcies de València i aquí al carrer Canigó. Allà són totes les famílies que no tenen habitatge, o sigui, l'alternativa. L'avaluació que estem esperant nosaltres avui, que ens dirà si estan tots els edificis afectats, quin tipus d'obra necessitaran. Això, que és tan important per poder saber, valorar què és el que ens gastarem en tot això, els de València, des del minut 1, o sigui, ara s'estan valorant entre tirar l'edifici a terra o tornar-lo a fer. Això ja ho tenen, perquè ho han perdut tot, no? Per desgràcia, ells ho tenen clar des del minut 1. Nosaltres estem valorant, o sigui, és un problema que s'ha anat fent gran, a més a més per dies, o sigui, que han fet fora i han desallotjat molts veïns, i s'està veient, o sigui, tots els veïns estan intuïts que el problema serà gros i estan superpreocupats. Estan preocupats perquè hi ha molts veïns que estan dormint encara en aquests edificis i, per tant, no tenen una diagnosi clara del que els passa als edificis. Per tant, jo espero d'aquesta reunió, primer, que la diagnosi ja sigui clara i també el tipus d'ajut que es donarà per part de l'Ajuntament i per la Generalitat. La meva esperança és aquesta. Sí, yo estoy mucho de acuerdo con lo que dice la compañera. Me parece que 20 días después, ¿no?, que aparezca la Generalitat, me parece que es tarde, sobre todo viendo, por ejemplo, pues el caso de Valencia, en el cual se ha podido hacer un diagnóstico casi en 24 horas, ¿no? Que falta todavía mucho por saber, pero entiéndeme, o sea, ha habido... Els veïns afectats tindran ajudes econòmiques d'entre 6.000 i 10.000 euros, seran reallotjats en un nou edifici. Hombre, a ver, aquí también lo que se está hablando es si los edificios, ¿no?, es decir, que se ha construido en los años 50, es decir, en un momento también de la crisis del hierro y de ciertos materiales, ¿no?, tendrían que ser igual de seguros, ¿no?, pero es decir, ¿cuál ha sido la causa, ¿no?, la carencia, ¿no?, es decir, de los materiales. Luego ahora también se está hablando de los vecinos que han puesto áticos sobre áticos. Bueno, no sé, aquí hay un... que se sepa, o sea, eso tiene que mirar ya. Entonces, que el propio ayuntamiento haya también tenido que... está bien, ¿no?, es decir, contratar un tipo de informe privado, pues lo veo bien, pero también, claro, estamos a 20 días, ¿no? Entonces, muchísima, desde mi punto de vista, mucha más agilidad. Luego hablábamos del tema de las soluciones de la habitacha, ¿no? O sea, los vecinos están diciendo que están durmiendo en casas de familiares, que algunos les han ofrecido un albergue, y sin embargo vemos que, por ejemplo, en el caso de Valencia, es decir, la ciudad de Valencia tiene un parque de vivienda a la cual pueden acudir, y nosotros no tenemos eso. Y eso debería ser una prioridad, porque hay muchos, o sea, no solamente está el derrumbamiento del edificio, hay muchos problemas que podrían conllevar, ¿no?, a una posibilidad de alojo por parte de los vecinos. Y luego también he estado leyendo, ¿no?, me hace gracia también en el momento de desesperación ¿no?, se habla de un miedo colectivo por parte de los vecinos de esa calle, no solamente de ese edificio, sino de la calle entera. Y claro, también se habla de que cuántos edificios de esa época se construyeron en esa misma época que podrían tener carencias estructurales de ese tipo. Entonces hay ahora mismo, ¿no?, un pánico colectivo evidente, y me hace gracia que aquella leía, ¿no?, que algunos de los vecinos interpelaban a la necesidad de ayudas, por ejemplo, por parte de algunos grandes empresarios. A mí me parece que eso es porque no se confía en las ayudas que pueda aportar la Generalitat del Ayuntamiento, porque no están claras, con lo cual, si no se ven reforzados y apoyados en ese momento, están, ¿no?, pidiendo casi a Enrico Tomás y a Elías que intervengan. O sea, qué tristeza, perdón, ¿eh? O sea... Sí.
Com vulguis, digues, qualsevol. Doncs jo, home, jo penso que sí, molt d'acord amb el que comentaven les companyes, i aquí l'administració té una responsabilitat, no? Les ITs, ja se sap, doncs, estan dient els experts que no són exhaustives i que, per tant, s'estan obviant problemes estructurals greus. I a Badalona parlem sempre de que tenim un parc d'habitatge molt envellit, però és que, com mirem, el que deia en Diego, els edificis que cauen no són els més vells, són els que es van construir en una època molt determinada, amb uns materials molt determinats, i que a Badalona estan molt extensos. I tornant a Badalona, sí, aquí és veritat que la Generalitat té una responsabilitat important, però també què està fent l'Ajuntament, no? Quina és l'emergència habitacional, la resposta a l'emergència habitacional que està donant aquest govern, que, per començar, perquè demostrant la sensibilitat que té aquest govern per l'habitatge, no tenim ni una regidoria d'habitatge. Llavors, jo penso que és important planificació, com parlaven, què passarà amb tots aquests edificis, el pànic dels veïns i tota la meva empatia, perquè total, no vull imaginar. Veus que cau un edifici de prop de casa teva o el del costat, ja no et dic el teu, i veure que estan construïts amb aquests materials que al final les llicències les va donar l'Ajuntament de Badalona, evidentment fa molts anys, però vull dir que hi ha una responsabilitat també del consistori. Per tant, jo penso que aquí s'ha d'actuar, i s'ha d'actuar amb previsió i planificació. Uh-huh. Cristina. Sí. Bueno, jo primer dic que estic molt orgullosa de les actuacions que ha emprès el govern que formo part, no? des de la tragèdia que vam viure, doncs, a començaments de febrer, no s'ha parat d'estar al costat dels veïns, com no pot ser d'una altra manera, i d'intentar, doncs, pal·liar els efectes que ha provocat aquesta tragèdia, no? amb coses, amb temes que realment no són competència d'un ajuntament, però evidentment s'ha d'estar allà. S'ha contractat, doncs, a aquesta empresa que es deia, doncs, per veure tant dels edificis d'aquest carrer com dels del voltant, que són 400 habitatges, no? Sí. que s'han de revisar perquè estan construïts, doncs, de la mateixa manera. S'ha donat solució habitacional, doncs, a les famílies, crec que ara són 11 veïns, que són els que ho han demanat, els altres tenien ja alternativa. I, bueno, 11 persones, exacte. 11 persones, sí, 11 veïns, crec que són 6 adults i... Sí. I a partir d'aquí, doncs, ara esperar i realment tenim esperança, no? que avui la Generalitat, en aquesta reunió que fem amb ells i amb la AMB, doncs ens doni alguna solució al respecte, no? Ja, o per finançament o el que sigui. Sí que és veritat, doncs, que al final el president de la Generalitat de València va estar des del primer moment amb la tragèdia que va passar allà. Aquí, doncs, avui serà el primer dia que vingui una consellera. Que vingui la consellera, sí, i escolta, i estarem a la reunió i estem esperançats, ja et dic, perquè les comunicacions que ha tingut la consellera amb l'alcalde, doncs, van per bon camí i creiem, doncs, que serà molt positiva aquesta reunió i que vindran amb propostes, doncs bones, no? per als veïns. Però, bueno, hem estat aquestes setmanes treballant intensament, doncs, per poder solucionar aquestes, doncs, a on hem arribat, i també replantejar-nos, no? Doncs pot passar perquè els edificis, tant a la nostra ciutat com a l'àrea metropolitana, com a tot el país, hi ha molts edificis que tenen molts anys, que s'han construït no amb la normativa, doncs, que ara exigeix doncs, una sèrie de característiques. Doncs ens hem de fer replantejar amb aquests episodis, també amb el de València, algunes coses, no? Doncs el tema de la ITE, potser la ITE, de depèn de quins edificis, ha de ser d'unes altres característiques, més profunda, no? Perquè, clar, al final, si un edifici de 50 anys, doncs potser s'ha construït d'una manera, i un de 80, doncs s'ha construït d'una altra. S'ha de mirar el tema dels incendis, també. O sigui, potser hi ha alguns edificis que, per les seves característiques, doncs han de tenir una altra normativa una mica més exhaustiva. Tot això, ens hem de... O sigui, quan ha passat aquesta tragèdia, que hi ha hagut morts, que han patit moltes famílies, no? Doncs, escolta, replantegem-nos-ho tot per poder després donar solucions i que no tornin a passar o poder evitar aquestes situacions. Aquesta setmana s'espera que hauran acabat les inspeccions als 440 habitatges? Home, la setmana passada van fer dels que s'havien desallotjats, aquesta setmana comencen amb els altres. Sí, són molts habitatges, no crec que en una setmana... Uh-huh.
que per cert, aquest cap de setmana la regidora Daniel sí. Gràcia explicava a través d'un fil que ha molt, creat molt, en molt el seu exhaustiu, jo, perfil jo el recomano. De xarxes, això, que s'havia hagut d'anar doncs, després de l'alerta d'uns veïns de l'immoble 116 a fer una visita, però que s'havien descartat que fossin esquerdes estructurals, sinó superficials, i per tant s'ha baixat l'alarma en aquest sentit. Estarem pendents d'aquesta trobada del gabinet i també del minut de silenci que es farà a la plaça de la Vila en homenatge a les víctimes de València. Gràcies als quatre per haver-nos acompanyat. Gràcies. Bon dia. Gràcies. Bon dia.